Aviam, parlem amb claredat. Aquests dies s'està parlant molt dels lloguers i dels preus del lloguer, i estic veient un munt de tonteries per internet. Aquí un exemple. He tapat el seu arroba perquè tampoc és plan de que tothom vagi aquí a atacar ara mateix, Diu, clar que sí, jo pago 1.200 d'hipoteca i tu alquilo per 800. I si se't trenca alguna cosa, també t'ho pago. IBI, comunitat, bla, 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 bla. Aviam, de debò et penses que tot i així no surts guanyant? Siguem clars, el cost de la hipoteca no és un cost que el propietari hagi de repercutir en el preu del lloguer. M'explico en un exemple. Suposem que tu tens un pis en propietat. Pagat. Totalment pagat. Ja no deus res. És teu. El manteniment que tu tindràs d'aquest pis a l'any, què serà? Calculem. IBI, impostos municipals, despeses, coses que es trenquen, comunitat... Què et pot costar al final? 5.000? 6.000 euros l'any? Posem uns 500 euros al mes. Que ja és dir, Doncs perfectament el podries posar a 600 euros al mes. 650, 700 si m'apures, que ja